La vaga que acabem d'entrar, registrar, és una vaga que ja fa molt de temps que des del nostre sindicat, des de l'UGT, l'estem promocionant, l'estem demanant als altres sindicats que necessitem unes mesures contundents que acabi la fi amb un sindicat de classe com el nostre és la vaga. I davant de totes les aturades que hem estat tenint durant aquests 5 i 6 anys, bueno, hem estat fent manifestacions, concentracions, ens hem tancat, hem fet registre de signatures i no ha resultat. Aleshores, pensàvem que aquest any amb la crisi això hauria de revertir, és a dir, que les mesures aquestes de retallades tornaríem ara a un procés d'iniciar recuperació d'aquestes condicions laborals que ens han tret, tant econòmiques com laborals. I veiem que no. Aleshores, davant d'això, nosaltres proposem, hem registrat la vaga en aturades parcials. En principi serien unes aturades que es farien durant 2 dies, aquest mes de juny, el dia 2 de juny i el 7 de juny, a les primeres hores dels matins a secundària, com que normalment fan horari de 8 a 10, i de primària de 9 a 11. Entenem que si ja no es pot aguantar la situació doncs, insostenible de retallades als treballadors i treballadors de la funció pública, la consellera d'Ensenyament doncs, s'ha passat dos pobles, perquè dius no només és com reconduïm les retallades, com recuperem els drets que s'han anat perdent, sinó que encara situa més retallades. Entenem que aquest no és el camí, no és el camí més retallades i no és el camí tampoc a l'actitud de la conselleria de diàleg zero. No sé si arriba a informar o a notificar les imposicions. Tant entenem que no podem estar des del punt de vista de la resignació sindical i per això doncs, la UGT en solitari hem decidit convocar aquesta vaga parcial i evidentment demanem doncs, a les treballadores i treballadors de l'ensenyament doncs, el màxim suport per visualitzar, perquè si no revertim aquestes retallades, retallar la sanitat, retallar l'educació i retallar l'estat del benestar.